La fotògrafa Thaís Buforn exposa una sèrie d'instantànies sobre les Highlands escoceses al Centre Cultural La Bòbila. La particularitat és que han estat positivades amb la tècnica de la cianotopia. El que porto en aquesta exposició és una sèrie que es diu Blue Scotland, que són unes fotografies que vaig fer en un viatge a les Highlands escoceses fa gairebé 10 anys. La particularitat d'aquestes fotografies és que són fotos fetes amb càmera digital, però positivades amb una tècnica que es diu cianotípia. Impregnes un paper amb uns químics que tu també barreges, deixes assecar els papers durant tota la nit i l'endemà, si tens sort i fa sol, doncs llavors poses el negatiu a tamany real a sobre d'aquest paper, l'exposes al sol i aquí està el secret. 15 minuts, 5 minuts, depèn si és a l'estiu, si és a l'hivern, si hi ha núvols, si no hi ha núvols. Si fixeu, totes les fotografies estan a cavall entre la pintura i la fotografia. Per què? Doncs perquè el resultat sembla més pictòric, però realment és una fotografia. I és increïble com els detalls es mantenen amb una cosa tan artesana. Llavors, les fotografies que jo he seleccionat són de diferents punts de les Highlands. Les dones fotògrafs han sigut boníssimes des d'un punt de vista i amb una sensibilitat que molts homes potser no tenien, però no se sap per què, bueno, sí que se sap per què, tristament, però mai han arribat a ser prou reconegudes. I jo crec que aquí s'està intentant que la cosa canviï.